Què tal? Bona tarda, bon vespre. Iniciem aquí al Cubo d'Escal de Sant Gordany aquest cicle de conferències anomenat Conferències 360 per donar a conèixer a la ciutadania escaldenca, no escaldenca, andorrana, si és possible espanyola o francesa, que vulguin venir a escoltar persones que saben molt. Avui dediquem el primer capítol al canvi climàtic i la seva afectació o no afectació a Andorra i compto amb 3 persones que són autèntics líders d'opinió i autèntics savis de persones que saben de què parlen, evidentment, i ara ho comprovareu, i que saben no només de climatologia, sinó de tot. De tot és de tot. I dono fe, i ara ho comprovareu. Abans de res, sí que m'agradaria saludar molt afectuosament a les persones que estan veient ara a través d'Andorra Difusió, Televisió Nacional d'Andorra, aquesta ponència que està composta per Marc Redondo, meteoròleg de la Sexta. Què tal, Marc? Bona tarda. Bona tarda, Sergi. Què tal? Luismi Pérez, geògraf i meteoròleg de la cadena SER, la xarxa Ràdio Televisió d'Andorra. Què tal, Luismi? Bona tarda, Sergi, i públic. Gràcies I Josep Tomàs, meteoròleg de Ràdio Nacional d'Andorra i Ràdio Televisió Nacional d'Andorra. Què tal, Josep? Teníeu moltes ganes abans de començar per dir moltes coses. Aviam si aquestes ganes es verifiquen amb aquesta xerrada barra conferència de persones enteses i persones no enteses. Com a no entès, jo em declaro no gaire entès perquè això que estem escoltant des de fa no molts anys, sinó 10 anys, potser una mica més, del canvi climàtic, jo em declaro un autèntic desconegut i desconeixedor d'aquest tema. Per tant, sí que m'agradaria que cadascú de vosaltres expliqui què és per vosaltres el canvi climàtic, si existeix el canvi climàtic. Algú segurament dirà quines bajanades diu aquest senyor. És possible, però jo vull saber la vostra definició una mica a grans trets del canvi climàtic. Marc, comences tu. Primer, no hem de tenir por a definir el canvi climàtic. La gent es pensa, ostres, és alguna cosa relacionada amb ciència, és complicat, els mitjans de comunicació ens ho posen molt difícil. La definició és molt fàcil. Primer hem de tenir en compte que hi ha 2 canvis climàtics, però a l'hora de parlar sempre fem referència a només un. El canvi climàtic és una cosa natural. Passa a la Terra, passa a Júpiter, passa a Saturn, tots els planetes tenen un canvi climàtic. Tots els planetes, alguns d'ells tenen volcans, alguns d'ells no en tenen. El que passa és que al llarg dels anys, dels milions d'anys, tots els planetes tenen canvis a la seva atmosfera, a la seva superfície, és a dir, és un canvi climàtic natural. Si a la Terra nosaltres no hi siguéssim, també existiria un canvi climàtic natural. Però què ha passat des que el ser humà ha començat a cremar carbó, és a dir, des de l'època industrial, que nosaltres hem creat un canvi climàtic completament accelerat. Un canvi climàtic que es diu canvi climàtic antropològic, que vol dir que és el ser humà qui l'ha provocat. És a dir, tenim un canvi climàtic natural i un altre provocat pel ser humà. I el que hem fet nosaltres és un canvi climàtic que podria haver sigut natural, accelerar-ho de forma excepcional en pocs anys. Ara, avui en dia, quan parlem de canvi climàtic, sempre fem referència al canvi climàtic que hem provocat nosaltres, no al natural. Fent el què, Marc? Fent el què? Cremant carbó, cremant petroli i expulsant gasos d'efecte hivernacle que té moltíssimes conseqüències, com per exemple, la més fàcil de totes és l'augment de la temperatura, entre altres. Luismi, què opines? Sí, estic molt d'acord amb el Marc. S'ha de diferenciar també el concepte en si de canvi climàtic, com bé deia el Marc, que són processos que sempre hi ha hagut a la Terra i ja d'avançar de dir que hi haurà. Estarem els humans o no, no sabem si la nostra espècie durarà molts anys, al ritme que hi anem potser no ens queda gaire temps, espero que sí que ens quedi molt de temps, però en qualsevol cas la història de la Terra portarà més canvis climàtics, nosaltres accelerem això, però personalment, a mi em grinyola en el fons parlar de canvi climàtic, perquè com el canvi climàtic és un fenomen intrínsec de la Terra i sí que nosaltres estem atiant una miqueta, mai millor dit, aquest foc, a mi m'agrada més parlar exclusivament d'escalfament planetari, perquè aquest canvi climàtic s'està manifestant bàsicament en un planeta que és més càlid, i no hi ha dubte. O sigui, aquí hi ha ciència o hi ha negacionisme i hi ha aprofitament per part de diversos sectors. Què vull dir amb això? Que també l'escalfament global i el tema del canvi climàtic com a terme general
no deixa de ser també és un nínxol de mercat per moltes persones perverses. Què vols dir? Què vull dir amb això? Doncs que en física existeix el que es diu la llei d'acció-reacció. Si des del punt de vista científic tu estàs demostrant, perquè està demostrat, que el planeta és més càlid i que estem tenint ja unes implicacions i que ens haurem d'adaptar a unes altres implicacions en el futur, això és aprofitat per gent que vol buscar un interès ocult i molt sovint pervers, com s'està començant a veure, fins i tot a nivell en alguns governs. Això pot ser una contracorrent científica que pot fer que la ciència quedi en detriment d'aquesta mentida. I, dit això, en el fons, els científics alguna vegada també han pecat de ficar tot el tema del canvi climàtic en el mateix sac. És com una mena de comodí del públic. S'ha d'anar molt en compte això. Per exemple, hi ha fenòmens de biodiversitat, fenòmens d'ecologia en general, fenòmens humans, per exemple, guerres, per exemple, malbaratament de recursos, deforestació, que no tenen a veure amb el canvi climàtic, però es fiquen en el mateix sac i això no deixa de ser aliment cap a aquests negacionistes i això és un perill. Hem d'anar una mica en compte. Josep Tomàs, des de la Televisió Nacional d'Andorra, cada dia els tres esteu acostumats a barrejar dades i comunicar moltes dades. És la vostra vida. Què opines del canvi climàtic? Existeix? No? Com l'hem d'afrontar? Si és que l'hem d'afrontar? Tenim la sort, ara mateix, de gaudir d'un període relativament càlid. Nosaltres estem ficant més llenya al foc, una mica el que esteu dient, però hem de pensar que gràcies a això la civilització s'està desenvolupant. El comodí del canvi climàtic, mira, un exemple molt clar. Malauradament, els accidents de tren que hi ha hagut gent que ha començat a dir el comodí és culpa del canvi climàtic que les vies a Catalunya i també a Espanya s'hagin trencat. Però ja pot ser altres empreses que també fan coses de trens que no els hi afecta el canvi climàtic. O sigui, amb uns sí i els altres no. Anem a Andorra. Ostres, les nostres carreteres estan molt bé. A vegades hi ha desprendiments, però és normal. I estan força netes. Quan anem cap a França, ostres, què passa amb França? Cada 2x3 està tancada. Ara hi ha hagut un desprendiment. 3 mesos tallat. No sé si algú ha dit que és culpa del canvi climàtic, però potser algú ha dit és que aquest hivern està nevant molt més, ha plogut molt més i això és degut al canvi climàtic. Potser sí, evidentment, però a més, el que està passant és que potser no hi ha un manteniment. Això també ho hem de tenir en compte. El que jo voldria que tinguéssim tots la idea és que el canvi climàtic existeix. Hi ha dades matemàtiques, científiques, que ens permeten afirmar al 100%, no al 99%, al 100% que el canvi climàtic existeix. I ha existit sempre? Que és real. Aquí ve la frase. A l'any 1000 existia? Hi havia un canvi climàtic natural, el propi de la Terra i el que pot tenir qualsevol planeta. Correcte. Ara, pel fet que nosaltres hem arribat aquí i per les nostres activitats, ho hem accelerat. Així que quan algú de vosaltres o algú us digui no, el canvi climàtic no existeix, no podem acceptar nosaltres aquesta frase. No ens podem quedar igual. Hem de dir, sí que existeix perquè hi ha estudis científics que ho confirmen. Aquesta xerrada, que durarà aproximadament hora i 10, tindreu, si voleu, i l'oportunitat de preguntar des del públic algunes qüestions als nostres contertulians. Estem patint o tenint un hivern que molta gent diu, hosti, un hivern com els d'abans. Ja era hora, ja era hora. Això es queda per sempre? Passarà cada hivern a Andorra, a Europa, o és una cosa que passa i degut al canvi climàtic no tornarà a passar? Bé, encara no se sap el per què està succeint això. Sí a nivell sinòptic, però... Què vol dir sinòptic? Sinòptic de les borrasques i els anticiclons. Jo tinc la de les altes i baixes pressions, on s'han situat i el que han bloquejat d'una banda i han fet venir cap al sud, cap a la península Ibèrica, sud de França, Pirineus, totes aquestes pertorbacions. Pedro, Josep, totes, no? I que en estem una mica farts, la veritat. Però això no vol dir que l'any que ve torni a passar, ni molt menys. No ho sabem. No en tenim cap certesa. Luismi. Literalment és impossible, fins i tot és impossible saber com serà la primavera. Hi ha el que es diuen els models estacionals, que el que ens diuen són
grans trets de l'atmosfera, justament el que deia el Josep, grans trets del que es diuen els centres d'acció, per tant, traduït a l'andorrà, anticiclons i borrasques, on estaran situades, però clar, el fet que ens diguin les previsions de cares a la primavera, imaginem que hi haurà molt d'anticicló al nord d'Europa, que això podria significar depressions aquí, tampoc té per què ser una relació directa amb què hi haurà pertorbacions, pluja i neu al Principat d'Andorra. Per tant, no sabem exactament què pot passar a la primavera, no sabem, per tant, com pot ser l'any que ve. També t'he de dir una cosa, Sergi, i vagi de partida. Personalment crec que episodis com els que estem tenint enguany seran més freqüents al Pirineu i al Principat d'Andorra. Per què? Per què? Una de les conseqüències d'aquest escalfament està demostradíssim, i ara si vols, Marc, tu en tens més dades i ho podràs acabar d'afinar. Justament aquesta setmana ha sortit un estudi que atribueix a la relació del canvi climàtic de l'escalfament global amb la dana de València. A mi personalment ja també a col·lació m'agrada dir la gota freda. Això de la dana és un terme que es va començar a instaurar per oblidar-nos-en de la gota freda perquè no s'associés, i si us hi fixeu, ara parlar de dana la gent es posa les mans al cap, quan totes les danes, la majoria, passen desapercebudes. Dit això, una de les conseqüències d'aquest escalfament global és que hi ha més energia. L'atmosfera està ara mateix més dopada d'humitat. I això vol dir que està més disposada a fer descarregar, en forma de pluja i en forma de neu. Per tant, molt probablement, episodis, per exemple, com el que va haver de Filomena, o aquest hivern tan nivós, es pot repetir i potser l'any que ve al Principat d'Andorra, perquè no és incompatible el fet que, de fet, hi ha una relació directa, que un món més càlid pot ser, o de fet acabarà sent molt probablement, un món més plujós. Una altra cosa, i d'això ja en parlarem més abastament després si vols, és com es distribuirà aquesta precipitació. No ens hem de fer la idea que al Principat d'Andorra nevarà cada mes o hi plourà cada mes molt, no, sinó que potser quan plogui ho farà amb molt mala bava, i això s'haurà de gestionar d'alguna manera. Jo primer voldria dir que el que ha passat aquest hivern ningú s'ho esperava. Vale. És a dir, jo crec que cap meteoròleg ni cap climatòleg s'esperava un hivern així. Et tallo un moment perquè això ho hem d'explicar. Sí, és una el programa Top de ràdio, és un moment, el programa de Top de ràdio, el Lluís Milló fem cada inici d'estació una mica de projecció del que serà l'hivern, la primavera, l'estiu. Cagada pastoreta, perquè... Va ser relliscada, però... Relliscada absoluta. 180 graus ha estat diferent. Perquè, què vam dir? Càlid? Càlid i sec fins al febrer. Fins al febrer. Molt bé. I està sent al revés. Tanquem parèntesis. Directament. Bé, doncs primer, ningú s'esperava el que ha passat. Però clar, hem de tenir en compte una cosa, és nosaltres estem intentant posar ordre al caos. I no és un caos qualsevol, és un caos atmosfèric. Ja l'hem estudiat prou i sabem com es mouen les borrasques, els anticiclons, però el que ha passat, sobretot aquest mes de gener i febrer, és que el famós anticicló de les Açores, que sempre en parlem, s'ha retirat una mica, la famosa corrent en jet o jet stream, que segurament vosaltres haureu sentit alguna vegada, que és que com es mou tot el vent a nivell planetari, s'ha ondulat una miqueta més, però clar, ningú s'esperava que això durés tant i tant. Ningú. I és realment complicat, amb una ciència com aquesta, on el caos intervé, posar-hi ordre, que jo crec que n'estem posant molt. Almenys les previsions, malgrat totes aquestes borrasques que estan passant, a 3-4 dies no estan fallant. Això ho podem garantir. Només faltaria. Perdoneu, però el col·lectiu d'homes i dones del temps o de la meteorologia som els que de veritat podem predir el futur. Fins i tot hi ha molt bons economistes que prediuen el futur econòmic, però fallen més que nosaltres, perquè fins i tot l'economia encara és més caòtica. I a més nosaltres acceptem que ens equivoquem, cosa que no tots els gremis ho fan. A part l'economia són emocions. En canvi, això són física i matemàtiques. Caòtiques, però... En meteorologia som anti-Groucho Marx. Tenim aquests principis. Si no us agraden, no en tenim d'altres. Per tant... Què pot fer la ciutadania, què pot fer el ciutadà, la ciutadana d'Escaldes, d'Andorra, dient què puc fer jo pel planeta, tant que m'estan dient el culpable del canvi climàtic és l'home perquè crema moltes coses durant el dia, i jo què puc fer a casa meva? Doncs la petjada individual que tenim cadascú de nosaltres és mínima, per no dir ridícula, però sempre és millor fer una mica
que no fer res. Aquí el principal problema és tenir el suport bàsicament polític. Si hi ha voluntat política, sempre farem molt més. Si a casa, si entre els familiars, si donem una bona educació, per poquet que fem cada dia, reciclant una miqueta. Ostres, si ho fem tots, al final tot acabarà canviant. Saps que és impossible, Marc. Si ho fem tots, sortirem d'aquí i veurem un contenidor de gent que no fa la seva feina. No és igual, o el president dels Estats Units, que des de la setmana passada ja ha cancel·lat tots els plans anticanvi climàtic, és a dir, tornarem a contaminar, els cotxes deixaran de produir cotxes elèctrics als Estats Units, és a dir, per molt que fem nosaltres, però jo insisteixo, no hem de ser tan pessimistes. Si fem una miqueta nosaltres, encara que sigui poc, el del costat, el nostre fill, el nostre net, també farà el mateix. Josep. Mira, anem a Andorra, no? Una mica. Sí. És el que s'està fent des de principis del 2000, cada cop més, que és tant els comuns com Govern, doncs això s'ho han pres molt seriosament, afortunadament, no? Reciclatge, el tema de la circulació, intentar ara amb autobús, cotxes elèctrics, etc. I encara queda molt camí, encara queda molt camí per recórrer. I farem que el planeta a nivell global estigui millor? No, però a nivell local sí, perquè ja no trobarem els carrers bruts, per exemple, ja no respirarem fums i encara que el senyor Trump o qui sigui, el senyor Putin o la Índia o la Xina. La Xina, tot i que està girant molt cap a temes cada cop més ecològics i ojo que s'estan posant molt les piles. Què passarà? Doncs tu viuràs millor a nivell local i a nivell global això ja no ens correspon. Esteu obrint un meló que no tenia previst, però sí que obro només perquè parlem habitualment amb molta gent i ens diuen, per exemple, ostres, un cotxe elèctric contamina molt més que un cotxe de combustió. Clar, la gent que s'ha de comprar vehicles elèctrics dubten de què passarà amb les bateries d'aquest cotxe quan el discurs que ens acaba entrant és compte que contamina més que el cotxe de tota la vida. No sabem què fer. Teniu alguna opinió? Ja sé que m'he saltat una mica el guió, però com que sou experts en tot... A veure, està demostrat que a banda d'una temperatura més alta que fa que hi hagi unes implicacions naturals en tot el món, està demostrat que la contaminació mata. I atenció, mata el fum dels cotxes, grosso modo, dit així barruerament, maten molt més que la temperatura alta o la temperatura baixa. Les onades de calor maten. Està demostrat que cada vegada mor més gent. Hi ha més població, lògicament, però proporcionalment més que abans perquè fa més calor. No tothom té la possibilitat de poder tenir l'aigua al costat, de tenir ombra i una cosa tan senzilla com un ventilador. Hi ha gent, molta gent al món que això no pot tenir. I al igual que amb les temperatures baixes, l'escalfament global, tot i que no ho sembli, pot portar, o de fet està portant, episodis de fred molt extrem per bé que molt concentrat. Ara, tot això provoca moltes morts. La contaminació en provoca més. És com, per exemple, d'altres coses que estan molt instaurades a la societat, que és com el tabaquisme. Es fan moltes campanyes per reduir això. En alguns països s'està reduint i en alguns països s'està reduint també la contaminació. Per tant, simplement, per tenir un cotxe elèctric ja no tindràs fums. Si hem guanyat en qualitat de vida i sobretot en qualitat de salut, benvingut sigui. Sí que és cert que després pots entrar en discussions de quant contaminació en quant a la seva fabricació, el preu que té, l'accés que pot tenir la seva població, però per això també estan els organismes oficials i sobretot els governs per poder dir fem ajudes, fem plans per canviar tot aquest parc automobilístic. Jo, personalment, el parc elèctric, jo electrificaria molt més. També és cert que també hem de fer un bon pla, una bona estratègia de dir, vale, està molt bé tenir cotxes elèctrics, però d'on carai sortirà aquesta electricitat? Què hem de fer? L'hem de comprar tot a França? L'hem de comprar tot a Rússia? Rússia no té panells solars, Rússia té energia nuclear. Ens interessa? En el fons, tot és un sistema que està interconnectat i hem de pensar que el que fem en un lloc del món acabarà per efecte papallona afectant potser negativament en una altra punta del món. Però és el que deia el Josep, si comencem per casa, en tema d'electrificació, per exemple, com a mínim la nostra qualitat de vida serà millor. Ara, tot això ha d'anar lligat a polítiques de conscienciació i d'extensió d'aquest tipus d'energia o de mobilitat. A mi una cosa que no m'agrada és que les persones de peu et facin culpable, et senyalen amb el dit.
Això és una cosa que coacciona la teva llibertat. La teva llibertat de poder fer coses, de poder tenir mobilitat, perquè... Però a què t'estàs referint, perdona, Qui coacciona? És que... Amb el tema del canvi climàtic, amb el tema de la contaminació, etc. O sigui, clar, és molt difícil mantenir l'equilibri i és fàcil tirar la responsabilitat sobre la gent mundana, la gent de peu. La responsabilitat està molt més amunt, el que dèiem abans. Però clar, el món també s'ha de desenvolupar. Llavors, hem de tenir un equilibri. Hem de tenir un equilibri i és molt més complicat del que sembla. Perquè, vinga, deixem d'emetre CO2 i així doncs podem mitigar el canvi climàtic pel futur. Però clar, són 8.000 milions de persones. Jo tinc dret a dir-los als xinesos i als indis que estaven al tercer món fins fa poc, ara que no es desenvolupin, que una família mitjana que estava a la pobresa i que ara es comencen a desenvolupar a la Índia es puguin comprar un o dos cotxes? Tenim el dret, nosaltres que als anys 70-80 han fet pum, a tope? Clar, és que això també ens ho hem de plantejar. Malgrat tot, hem de seguir un camí recte i hem de baixar les emissions, això està clar. Però sempre amb un equilibri i tenint en compte aquestes coses. No sé si voleu afegir que jo tinc una pregunta molt potent. Endavant. No, digues. No, que si una persona et pregunta em compro un cotxe elèctric o no me'l compro? Sí. La resposta és, evidentment, sí. Contaminaràs molt menys. Ara, no us compreu 4 cotxes elèctrics a casa, amb un en tindreu prou. És a dir, si us en compreu 4, la petjada que hi ha creant aquest cotxe, les bateries, com s'han de canviar les bateries, al lloc de la recàrrega, no és tan fàcil. Clar, tu ara no pots dir a tota la població espanyola l'any 2035 ja no podreu tenir cotxes de benzina. Ho han dit. Tot serà elèctric. La gent que necessiti un cotxe i no tingui diners, com s'ho farà? Et vindrà el senyor de Seat, Volkswagen, Audi i et dirà com? Ara he de començar jo a fabricar cotxes elèctrics perquè tu m'obligues? Ja ho han dit. Ens haurem d'esperar 2050, 2060, és a dir, no és tot tan fàcil. Evidentment, sempre canviem a base de lleis, obligacions i prohibicions. La prohibició de fer servir el cotxe de combustible normal, si no s'aplica, no ens passarem a l'elèctric. Tu no pots fer un Barcelona-Madrid, un Andorra-Andalusia amb un cotxe elèctric. No pots, has de parar 2 cops. Clar. I quanta estona has d'estar a l'electrolinera? Com a mínim mitja hora. I una altra cosa és que et funcioni, perquè igual és possible que no enganxi el mateix endoll. M'agradaria obrir el meló del futur de la neu i l'esquí. Som a Andorra, clar, sí que m'agradaria preguntar com evolucionarà aquesta cota de neu als Pirineus i quines implicacions reals tindrà a la viabilitat de les estacions d'esquí del país. Teníeu moltes ganes de contestar aquesta pregunta i la llenço. Sí, tinc moltes ganes de contestar-la. Bueno. No veurem a la nostra vida que no es pugui esquiar a Andorra. Titular? No. Com has dit, perdona? No veurem a la nostra vida que no es pugui esquiar a Andorra. Això no passarà. No veurem a la nostra vida... Hi haurà canvis, hi ha canvis perquè les dades són les que són. Està pujant la temperatura mitjana, la neu cada cop està a cotes una miqueta més altes, però amb l'alçada que tenim aquí a Andorra, amb les temperatures, tot i que vagin pujant, la fabricació de neu, la neu natural, serà suficient durant els propers anys. Evidentment, la temporada d'esquí s'escurçarà a la llarga. Per això ja ho diem també als anys 2000. I ara estem al 2026, quasi al 2030, al 2030, que es deia. Jo recordo l'any 80 fer comentaris i tertúlies sobre què menjarem a l'any 2000. Any 2000, no existirà el pollastre-las, ens donaran una pastilla. I això ja han passat 26 anys de l'any 2000. Sí, fer projeccions de futur és molt complicat. Llavors el que hem de fer és anar a adaptar-nos. I en aquest aspecte jo crec que Andorra sí que es va adaptant, ja s'ha anat adaptant, amb els canons de neu cada cop més eficients, cada cop gastant menys energia o produint les mateixes estacions d'energia, i això és molt positiu. Evidentment, podrem esquiar tota la nostra vida i les futures. Potser el 2100, 2200, això ja no ho sabem, queda molt més enllà. Sí, si una persona que no n'entén i li dius una de les conseqüències del canvi climàtic és que pugin les temperatures, et dirà, si puja la temperatura, la neu acabarà desapareixent. Normal. És a dir, si ara em preguntes, l'any 2050, on estarà situada la cota de neu?
Les projeccions més o menys parlen de que des d'ara fins a 2050 a Andorra la temperatura podria pujar a 1,5 graus, 2 graus. Hem de tenir en compte que una diferència d'1 grau de temperatura pot fer que la cota de neu pugi quasi 150 metres. Clar, si tu fas càlculs, dius, ostres, potser d'aquí a 2050 la cota de neu puja quasi 200 o 300 metres. Això és el que diu la projecció científica, matemàtica. Però clar, hem d'afegir uns factors diferencials que és l'eficiència del treball de les estacions d'esquí. És a dir, Què vol dir això? avui en dia una estació d'esquí té una de les millors previsions del temps que existeixen. Tenen una fabricació de neu amb uns canons que poden fabricar neu amb unes condicions de quasi temperatures positives. Tenen unes màquines que reparteixen la neu de nit, que tenen una sonda que poden saber la profunditat de la neu. És a dir, que la gestió que fan les estacions d'esquí pot contrarrestar perfectament aquesta petita diferència. Per això ell deia que no veurem Andorra sense neu. És veritat que nevarà d'una manera diferent. Ara tenim una temporada molt llarga, potser nevarà menys, però les nevades poden ser més fortes, perquè una de les conseqüències del canvi climàtic, com ja ha comentat el Luismi, és que les tempestes siguin més fortes, perquè hi ha més energia. És a dir, que per aquest fet no hem de patir gens. Vale. Luismi. Sí, jo, lligat al que diu el Marc i al que ha començat i ha comentat el Josep, Andorra existirà al món de la neu durant molts anys. Una de les bases econòmiques d'Andorra continuarà sent una de les bases econòmiques d'Andorra. Nevarà menys? Tenim tecnologia per conservar millor aquesta neu. Però és que potser... Perdona, i és la mateixa neu? És a dir, neu llançada des... És que jo no esquio, no entenc. Sí. Neu llançada des d'uns canons és la mateixa neu que la neu natural? Pràcticament sí. De fet, l'única diferència directa és que, lògicament, una cau d'un núvol s'ha creat per una condensació d'un floc de neu amb el seu procés de cristal·lització, que n'hi ha 1.001 tipus de cristal·lització, d'aquí que quan veieu el floc de neu gairebé cap ni un s'assembli un a l'altre, i de l'altra manera surt una màquina, però les condicions de condensació de la gota d'aigua petita pulveritzada amb la temperatura sota zero, sense gaire vent i sobretot amb una humitat relativa que no sigui gaire elevada, doncs fa que directament es pugui formar aquest, diguem-li, floc de neu artificial. A mi no m'agrada dir la neu artificial, perquè en el fons, quan tu estàs esquiant, aquella qualitat de neu, a més, clar, aquesta neu s'està barrejant, es barreja amb la neu natural, s'acaba premsant, les retractes estan treballant molt bé. Per tant, de fet, ni artificial ni dolenta, sinó una neu bona, una cultivada, neu de cultiu. Cultivada. Una neu de cultiu. A mi m'agrada molt aquest terme dels francesos, la neu de cultiu. A les Espanyes, per exemple, ja per sort estan deixant d'anar, ja no diuen tant això de la neu artificial, perquè per neu artificial és Xanadu, a Mòstoles, o el que tenim a Aràbia Saudita. Això és neu artificial. El que tenim aquí és una tecnologia que ens permet poder conservar millor la neu i també tindrem aquests episodis de neu potent que ens ajudaran a replegar la neu. Per tant, és probable que no tinguem neus perpètues durant tot l'hivern a cota 1.600? Probablement. Haurem de pujar potser a 1.800. Però per sort Andorra té cotes de 2.500, 2.700 o més. Coma d'Arcalís a dalt de tot està molt amunt. I tota la banda més alta d'en Valira està molt amunt. Per tant, no som nosaltres, per exemple, estacions estil Javalambre. Javalambre la cota màxima són 2.000. I per tant, Javalambre tindrà un problema perquè està a la Ibèrica Turolense, que de fet sempre ha tingut problemes de neu. Allà es van fer unes estacions d'esquí una mica random, sense tenir gaire en compte, suposo, en el seu moment un estudi de neu, perquè ja anava poc, però és que ara neva menys. I clar, estan a cota més baixa. Andorra, per localització, que rebem de tots costats, sud, nord, est, oest. Vingui d'on vingui el vent, Andorra hi neva. Altura i sobretot tecnologia i preparació del personal que hi ha aquí, Andorra té neu fins que vulgui. Bueno, però heu dit al principi... Perdona una cosa, Sergi, però què passa? Sí. Que tot això normalment sempre ven com a qualsevol cosa de la societat. Una notícia dolenta ven molt més que una notícia real bona. Es deia, per exemple, això, no? És que el 2050 no quedarà neu als Pirineus. Recordo, Josep, una conferència que vam fer també el 2007. Quina memòria. Sí, fa 19 anys te'n recordes de la conferència. La temporada de neu del 2006 al 2007 fou desastrosa. I recordo que hi havia molta gent... Només es veien els canals de neu de les pistes. Les línies de la neu cultivada. Recordo que hi havia molts empresaris de la neu, de Gran Valira, de Pal en aquell moment, i em preguntaven, però a veure, el 2030 no tindrem neu a Andorra? I els hi vaig dir, poden estar tranquils, que n'hi haurà, i molta. Això ho vas dir el 2007? 2007. Es deia el 2000,
és que el 2030 el mar pujarà 5 metres. Som a 2026 i ha pujat 3 centímetres. Ha pujat? Sí. Això implica inundacions en algunes zones que siguin molt planes? Sí, però no ha pujat 5 metres. Els cotxes volaran i ara estem pendents si són de combustible fòssil o si són elèctrics. Potser volaran a Ganímedes, si tenen vida. En aquest sentit, s'ha d'anar molt en compte a l'hora de fer aquestes projeccions. Sí, clar, perquè abans dèiem no sabem quina primavera tindrem, em sobta que digueu nevarà. Aquestes projeccions, sobretot tan exagerades, els hi va molt bé als negacionistes. Perquè, a més, avui en dia, la hemeroteca la podem tenir cadascú de nosaltres a casa nostra amb l'ordinador, de buscar notícies de l'any 2000, i clar, els negacionistes et diran vau dir fa 20 anys que la part de Barcelona estaria inundada per... I si no passa, realment ells tenen raó, perquè la projecció no era correcta. Doncs amb el tema de la neu el mateix. Hem d'anar molt en compte amb aquest. Això de Barcelona recordo, jo he vist alguns planos en postproduccions de l'any 2000 que deien no, el gòtic desapareixerà, no existirà. I evidentment, de moment, el gòtic de Barcelona existeix. Tirem una mica més la veta perquè, clar, parlem de neu, parlem d'aigua. Com es pot veure afectada la disponibilitat d'aigua potable com a recurs energètic del país? Això és un tema estratègic. El tema és l'augment de la població aquí a Andorra. És una sèrie de valls petites amb uns quilòmetres quadrats definits i que només pot suportar, o sigui, ara estem ja al límit de la utilització de l'aigua per cada persona. Si estem a les capçaleres dels rius, per tant, aigua sempre en tenim, però si ens venen alguns anys en què plou menys o neva menys, i també és un tema de pressió perquè l'aigua arribi a tot arreu. Què vols dir, pressió? Doncs clar, els edificis, quan més alts siguin, els costa més l'aigua d'arribar a dalt. I això pot ser un problema en el futur. Per tant, potser en cada lloc hi ha d'haver uns dipòsits amb aigua per a aquella comunitat, per exemple. O sigui, tenir una previsió, el que s'ha de fer és tenir una previsió, perquè és un recurs estratègic, i més a Andorra. I més ara que s'està produint també, des de fa molts anys, una mica d'electricitat en FEDA. I per tant, aquest recurs tan estratègic s'ha de tenir molt en compte de cara a un futur, sobretot amb l'augment de la població que estem tenint. És vital que tinguem uns bons coneixements d'aquest recurs i que en el dia de demà no ens falti per manca de previsió. Perquè aigua n'hi haurà. Aquesta llum vermella que poses, diu, escolta'm, que a Andorra cada vegada hi ha més gent, hauríem de tenir solucions per... I gastar més. Tu com has de... A veure, ara direm que no, però quan tu vas a un hotel i dius, jo vull ficar la banyera, tu, perquè pagar d'aquí 200 euros, vull ficar la banyera a full, amb aigua calenta, per què? Perquè no ho faig a casa, però aquí sí que ho faré, perquè me'n vaig de vacances. És un tema molt greu, sobretot per a aquells països que viuen del turisme com és Andorra. És a dir, quan arriba l'època en la que arriben més turistes, hi ha d'haver una previsió perquè el turista quan arriba no té consciència d'estalviar aigua. Tu quan te'n vas fora dius, estic de vacances, no passa res, vinc a la banyera, em rento les dents, jo deixo aquí l'aixeta pujada. Quan tu vius a un lloc tens més consciència perquè saps o has viscut les conseqüències de fer servir tanta aigua. I si tornem al tema del canvi climàtic, el país on estem, teòricament, segons el que diuen les previsions climàtiques, és que no plourà de la mateixa manera. És a dir, ara estem acostumats a una temporada de pluges, però el que ens enfrontem d'aquí molts anys és plourà menys dies, segurament. Menys dies. Menys dies, però quan plogui, plourà teòricament pitjor. És a dir, jo dic plourà pitjor és quan fa mal. És a dir, pluges més violentes, acompanyades de pedra, és a dir, ens hem de preparar per una aportació d'aigua dels núvols més irregular. L'avantatge és que ho sabem, és a dir, juguem amb avantatge. Per tant, construir millors preses, fer una millor gestió de l'aigua, perquè on es perd l'aigua? Evidentment, l'aigua es perd per una mala gestió o per un descontrol. Jo també, perdona, les canonades. Les? Canonades, 40% que es poden arribar a perdre, o 50%, per... Clar, això són molts diners, canviar tot això. Només arreglant això, poquet a poquet,
tots els comuns, totes les parròquies, el govern, tot això que es vagi canviant amb el temps, no fa falta de cop, perquè és una inversió molt gran. Anar-ho revisant, anar-ho canviant poquet a poquet, aquí ja és un gran estalvi d'aigua. De fet, l'aigua té un dels cicles naturals més famosos. El cicle de l'aigua és... O sigui, tot s'aprofita. És com el porc, no? L'aigua és com el porc. De tot li treus un... O sigui, Titular li de la treus un rendiment de xerrada, tot. l'aigua és com el porc. Sí, però Sí. un porc net per Sí, sol. sí. Si és un cicle de l'aigua, per què hem de tirar l'aigua per l'aixeta, va a la claveguera i d'aquí se'n va al Segre i ja l'aprofitaran a Rial per regar pomeres? Això és un cicle de l'aigua. Sí. Doncs agafem part d'aquesta aigua que fem servir a Andorra, es fa una inversió, lògicament, hi ha d'haver compromís administratiu i governamental i dels diferents organismes per dir, mira, fem una inversió per reaprofitar aquesta aigua. Jo no estic dient que l'aigua, el que es diuen les aigües grises, que són les aigües de claveguera, s'hagin de reaprofitar directament per tornar-les a ficar a l'aixeta i per tornar a beure de l'aigua, nosaltres, aigua de boca, que es diu. Però potser A aquesta aigua... Catalunya i a Espanya es fa això. Això es fa, per exemple, a Barcelona hi ha un 800 litres per segon, 800 litres per segon, que surten d'aigües residuals, que lògicament no són aigües residuals que es barregen amb tota la xarxa, no, és aigua depurada. Però potser no té la prou qualitat per beure-la directament. En canvi, quan la barreges amb l'aigua que pot venir de pous, aigua dels pantans, com el de la Baells o el de Sau, doncs tot això acabarà tenint més qualitat. I l'aigua desalada. Lògicament, a Andorra ens agafa molt lluny al mar. Ni el Cantàbric ni el Mediterrani el tenim a la vora. Però, per exemple, aquesta aigua es podria reaprofitar per regar jardins. Andorra té uns quants i molt bonics jardins que la majoria estan regats amb aigua de boca, que és la mateixa que surt de qualsevol aixeta, de qualsevol casa, de qualsevol parròquia. Per tant, dius, quina despesa d'aigua en jardineria tinc? El 30% de tot el consum del país? Ja tens el 30% que ha sortit, amb perdó de l'expressió, d'aigua depurada del nostre vàter. De fet, a Andorra, el tema de la depuració d'aigua està resolt aigües a baix i aigües amunt, o sigui, des del riu Sant Josep vas de la casa cap a l'Arieja i també cap a la Seu. Les aigües negres, diguem-ne, van directament a les depuradores. Llavors, l'aigua que surt ja directament no és de boca, però és de riu. O sigui, és perquè pugui haver-hi i no va directament abans, molts anys abans sí que no hi havia aquesta situació, però avui en dia, afortunadament, això està resolt. Quins efectes directes podria tenir aquest canvi climàtic, que és evident que existeix, a la salut de la població de muntanya? És a dir, parlem d'onades de calor, qualitat de l'aire, al·lèrgies o noves malalties. Jo crec que el que ens queda més a prop i el que estem notant nosaltres des de fa els últims anys és el tema de les al·lèrgies. Venia cap a Andorra i m'ha creuat un núvol de color verd. Perdó? Sí, un núvol de color verd? Un núvol de color verd i dic, què és això? I era el pol·len. Clar, ha plogut molt, la vegetació està en el seu màxim... Excitadíssima. I clar, ara quan comenci a bufar el vent ho patirem tots. Les projeccions climàtiques parlen que cada vegada serem més al·lèrgics a tot el que ens rodeja. Per què? Doncs bàsicament perquè amb la contaminació, amb els contaminants, el cos humà reacciona d'una forma que a nosaltres no ens agrada, que és en forma de mocs, se'ns posen els ulls així. Això per un costat. Per l'altre, la variació de la temperatura el que pot fer és que alguns bacteris s'adaptin millor a les temperatures que tenim ara. És a dir, a mi sempre m'agrada fer el paral·lelisme amb el mar. Uns peixos, a la que els hi canvies una miqueta la temperatura del mar, mig grau, un grau, se'n van del lloc perquè no estan còmodes. El ser humà no. El ser humà, amb una variació de 4 o 5 graus, ens adaptem perfectament. Però hi ha alguns bacteris, alguns virus, que amb menys de mig grau poden viure perfectament. I això també ens pot arribar a afectar cada vegada més amb malalties. I després hi ha un tema que jo crec que encara no s'està tractant prou, que és el tema, ara em diràs, com és possible? El tema de la salut mental i el clima. És a dir, quan tinguem temperatures tan altes, patirem el que es denomina un estrès climàtic, és a dir, tindràs més estrès perquè, per exemple, me'n vaig a un lloc on fa molta calor de la península Ibèrica, Sevilla. Tu no pots caminar per la ciutat a 49 o 50 graus. Hem arribat a 46, 45, és impossible. Aquí a Andorra, als estius, quan l'estiu passat o fa 2 estius hem viscut 3 o 4 dies seguits a més de 35 graus, el teu estat d'ànim no és el mateix. Doncs s'ha comprovat científicament que el canvi climàtic també afecta la salut mental de les persones. I són coses que diries, com és possible
que el canvi climàtic afecti el meu estat d'ànim. Doncs podíem repassar totes les coses que afecten el canvi climàtic i no ens en deixaríem ni una, des de l'economia, des de la política, des de la biologia, estat d'ànim, podríem estar tota la tarda repassant les conseqüències. Crec que també s'ha d'adaptar Andorra i tot el món, però Andorra, perquè ens agradi o no, estem en una de les zones, estem en un dels esports Ens agrada, càlids. ens agrada. De fet, estem en un paradís i des del punt de vista, i a més així de clar, això és un racó de món magnífic. Des del punt de vista climàtic, sembla que també és un punt magnífic de més escalfament. Està demostrat que és un dels spots càlids, com us deia, una de les zones zero de l'escalfament planetari, als Pirineus. Està demostrat que està sent més càlid, s'està accelerant més de pressa aquest escalfament que, per exemple, al sud d'Espanya, que és un lloc molt calent, o al sud de Portugal, o fins i tot a zones com a Sud-amèrica, perquè ens entenguem. Com deia el Marc, tampoc és que hi hagi una relació directa amb la precipitació. Sembla que plourà el mateix o fins i tot pot ploure més. Però a nivell de temperatura n'hi ha més. Per tant, una cosa que també s'ha d'anar adaptant ja, més que la població, sobretot, novament, sobretot constructores, és amb els edificis bioclimàtics. Sembla una tonteria, però millors aïllaments, perquè les temperatures, o sigui, per exemple, a Andorra hi ha hagut molt poques nits tropicals, que es diu. Són les temperatures en les quals durant la nit no es baixa de 20 graus. A col·lació també dic, a mi personalment això de nit tropical ja els agradaria a Cuba tenir 20 graus de mínima, perquè solen tenir 27 o 29. Dit això, l'estàndard són 20 graus, la equatorial o tòrrida és a partir de 25, la pèrsica o infernal o roent és a partir de 30. A Barcelona capital, per exemple, per proximitat, ja hem tingut algunes nits roents. Sí. I què vol dir això? Que un habitacle, una casa, un pis mal aïllat es posa a 32-34 graus. És impossible dormir. Tens gent que amb malalties cròniques mentals es cronifiquen encara més, o sigui, malalties cròniques s'aguditzen amb episodis problemàtics, i tens la gent que no pateix aquesta malaltia que està en un estrès brutal. Amb millors edificacions, això ho pots contrarrestar. Tenim molt clar que tenim inèrcia de canvi d'escalfament global molts anys. També s'ha de dir una cosa, si ara mateix, 19:50 i pico que deuen ser, o a les 8, d'aquest 19 de febrer, ara mateix es deixa d'emetre ni un gram més de CO2 o metà, potser tindrem 30 anys més d'escalfament, perquè això és com un tren que no pot frenar de cop, o com un transatlàntic, el que va passar a Baltimore. Van parar motors, però el vaixell es va estavellar contra el pont. Això ens passarà igual. Per tant, com sabem que això ha de continuar, i a més no hi ha tampoc previsió que els països es posin les piles, perquè ens hem d'enganyar, però no vull ser tampoc pessimista, simplement és un realisme absolut. Ens hem d'adaptar en formes d'apaivagar això, amb la bioclimatologia. Per exemple, els edificis que estiguin millor aïllats, que els colors i els materials de construcció siguin diferents. I això no vol dir que hagin de ser més cars, perquè la història és que no és que això no es pot fer perquè és molt car. No, hi ha materials bioclimàtics que no són més cars que d'altres. I una altra cosa, a nivell d'urbanisme, hi ha molt de ciment a tot arreu. I el ciment escalfa. Un petit parterre, una rotonda. Les rotondes que siguin de gespa o que siguin de vegetal, que siguin naturals. Petits parcs. Els parcs infantils, sembla una tonteria, però jo, per exemple, tornaria a instaurar els parcs infantils de sorra. Com als anys 80-90 en molts països, o a la nostra zona... No estàvem tan mal, no? Tot això escalfa, perquè no deixa de ser aquella mena de suro que porta al terra, que lògicament es fa també per preservar la canalla, perquè no es faci mal. Això està superbé. Abans, hòstia, arribaves a casa i et posaven allò la mercromina aquella i tiraves milles. Ara, per sort, les coses han canviat. Però, des del punt de vista bioclimàtic, tenir verd, tenir gespa, tenir arbres, urbanitzacions. Jo no dic que no s'hagin de fer urbanitzacions. La gent ha de viure en algun lloc. I si la població augmenta, li has de donar un habitatge. Però això no vol dir que hagin de ser ruscos de cases una rere l'altra sense cap mena de verd. Si no hi ha verd, el planeta encara s'escalfa més. Anem a parlar d'Andorra, amb això que tu estàs dient. Dos exemples molt clars. Primer, la professionària, aquells bitxos que es fiquen als arbres. Anys enrere començava per Sant Julià, ara el trobem a 1.600-1.700 metres. S'ha de fumigar per evitar-ho. Això vol dir un claument de la temperatura mitjana, perquè aquests animalets s'hi troben bé.
Pitjor encara, la vespa asiàtica, fins ara desconeguda a Andorra. Ara, les parròquies del sud es comencen a trobar nius fins i tot a l'avinguda Meritxell o Garremany, ara no recordo on era, que hi havia un rus de vespa asiàtica. Per tant, aquest és un dels canvis que ja estem vivint avui en dia. Podem dir, no, és que no existeix, això no està pujant. No, mira, fixa't, aquests animalets no hi eren, estaven en zones més càlides. Ara ja s'hi trobem bé aquí. Avantatges. Andorra serà un refugi climàtic. No a les cotes baixes, però sí a la cota 1800. Escolti, deixi de passar calor a Lleida, vingui a Andorra, o deixi de passar calor a Barcelona, vingui a Andorra. Estem aquí en una urbanització a 1.800 metres. Anem al Tarteu o a Soldeu. Li garantim temperatures mínimes inferiors als 20 graus. Ostres, que bé, tu. Amb la finestra oberta i que entre l'airet, no? I a més a l'estiu no hi ha mosquits, que és un gran valor que crec que la gent valora poc. De moment. Us acabo d'anomenar assessors de qualsevol parròquia o del ministeri, qualsevol ministeri, doneu-me un consell que hauria de prendre la població per prioritzar la salut d'aquest país de muntanya. Un consell, una recomanació que volguéssiu dir, assessorar a 0 euros a qualsevol parròquia, al govern d'Andorra, per dir, ostres, jo crec que el més prioritari caldria fer això. La gent vulnerable. Que tinguin molt en compte la gent vulnerable, sobretot en períodes càlids. En freds no, perquè estem aquí adequats pel fred. Però en períodes càlids sí, perquè si mirem, qui no s'ha començat a comprar pot ser un aire condicionat mòbil, un pingüino, aquí a Andorra? Qui no comença a dormir amb les finestres obertes a parròquies baixes? Això fins fa 4 o 5 anys, potser ara és un cicle petit i que ha pujat molt la temperatura de cop i volta, perquè aquests 4 últims anys els estius han estat terribles aquí pel que és Andorra. Sobretot en zones elevades, àtics, que no estan acondicionats. I això és el que parlaves tu, Luismi, i tu també, que la situació, l'estrès climàtic, això influeix molt i moltíssim. Jo crec que això es tindria que tenir molt en compte, de tenir alguna cosa perquè els estius siguin el menys danyins possibles per la gent vulnerable. Mira, ara que comenta ell això, sí. Hi ha una cosa que se'ns ha passat per alt i suposo que tots estem notant ara, i és que les estacions de l'any estan canviant. És a dir, mira quina mala sort que el canvi climàtic està fent que les 2 estacions de l'any on tenim millor confort tèrmic, que és la primavera i la tardor, cada vegada són més curts. Aquestes estacions estan cada vegada més curtes. Què passa? Que el cos humà no està preparat per les temperatures tan i tan altes de l'estiu, però tampoc està preparat per patir les temperatures tan i tan baixes d'hivern. I les 2 estacions que dius, ostres, que bé s'està al migdia, Sí. ens estem quedant sense Són elles. més Passem curtes. directament, i això és una sensació que tenim tots, de la calor al fred i del fred a la calor, que dius, ostres, deixa'm el canvi d'armari durant unes setmanes més. Jo el que recomanaria a les parròquies és que contractessin algun científic. Que contractessin un científic. Sí, els ajudaria molt a moltíssimes coses, en tots els sentits. Prevenció, a l'hora d'edificar, a l'hora de planificar, moltes coses a vegades estan fetes des del punt de vista que jo veig des de la ciència, dir, Sí. aquí no hi ha cap científic que els hagi assessorat. Un parc a la meitat, sense un arbre, sense una sombra, a l'estiu, què faran els nens? On ens protegirem, per exemple? Luismi, que veig que estàs assentint constantment. Sí, de fet, molt sovint, a veure, la meteorologia i la gestió de la meteorologia no se n'escapa del que és la gestió del reste de coses de la societat i de la vida. Sí. Tot és un tema de pasta, tot és un tema d'inversió i tot és un tema de pressupost. Sempre estan els diners. Sí que és cert, i no és culpabilitzar l'economia, al revés, l'economia que hi ha en una parròquia, en un comú, en un país, en una regió, en un continent, és la que és. I els diners que hi ha. I hi ha molt bona voluntat de canviar les coses. I es farien filigranes per canviar el model que tenim a hores d'ara, a nivells, com a mínim, ambiental i de la nostra forma de vida. No? Però després ens topem amb la realitat tossuda, que és no tenim aquests diners per poder invertir en fer això. Jo, anant
el primer esglaó de tota aquesta cadena, que és l'ésser humà i cada persona en si, jo soc molt partidari d'aquella campanya que es va fer fa ja molts anys, allò de pensa globalment i actua localment. Com era, pensa globalment i actua localment. M'agrada, eh? Sí, de qui fet- era aquest spot? Perquè és molt bo, eh? De fet, és que, a veure, això va ser un lema que va ser quan també, en els anys 90 i de més, es va posar molt de moda, bueno, de fet, abans fins i tot, doncs, en l'època dels hippies i de més, doncs, Sí. érem tots, tothom eren, jo encara no havia nascut, molt més ecologistes i de més, o com a mínim hi va haver aquella moda, no? Sí. Als anys 90 va ser allò de pensa globalment i actua localment i allò de nuclears no i de més. S'ha vist que en 30 anys o en 40 les nuclears continuen, en alguns països menys, això sí. Actuar localment com? A tothom ens agrada anar en cotxe perquè arribem abans a un lloc, però és que de vegades anem a comprar el pa en cotxe i dius, si estic fent salut si vaig caminant. Aquest CO2 que jo no he generat i aquestes fumeres que surten del meu tub d'escapament que no he generat, si ho faig jo i ho fan els 70.000 andorrans, tindrem un país més saludable. Per exemple, qui no ha anat a un supermercat i per la comoditat, i m'incloc perquè jo ho he fet, o ho feia més aviat, la comoditat de vull aquest producte i aquí està envasat amb 50 plàstics i després vas al supermercat i et cobren per la bossa de plàstic. Són coses una mica curioses que hi ha a la vida, no? Sí. A Espanya això es porta molt. Dit això, si podem, anem al mercat de proximitat, al que viures a tota la vida, que té els materials a l'engròs i no ens donarà ni bossa, perquè ens portarem nosaltres la bossa. Sembla mentida, però el fet de no comprar compulsivament d'aquesta manera també estem estalviant diners i estem malmantenint menys el nostre planeta. Hem de tenir present una cosa, Sergi. Pel simple fet de viure i d'haver-hi població a la Terra, el planeta l'estem trinxant. Però si podem trinxar-lo menys... Hi ha una expressió que als darrers 3 anys, jo diria que 2, posem 3 anys, que està cada dia a qualsevol aspecte de la vida, que és la intel·ligència artificial, l'expressió gràcies a la intel·ligència artificial. Bueno, en el vostre ofici, que és explicar les coses que passen allà dalt, és un factor a favor, la intel·ligència artificial, o juga a la vostra contra? I ja estem acabant, Sempre la intel·ligència artificial a nosaltres ens ajudarà. Sí? Hem de pensar, no és la solució a tot, Vale. que a vegades diem, ostres, això amb intel·ligència artificial ja ho fem. Qui ha programat la intel·ligència artificial? L'ésser humà. L'ésser humà. Sí. La intel·ligència artificial, de què es nutreix quan tu li fas una pregunta? Del que apunta i penja l'ésser humà. Val. A l'hora de fer previsions del temps, nosaltres fem servir equacions matemàtiques, que les hem creat nosaltres. El que fem amb la intel·ligència artificial és fer que aquestes equacions segurament vagin una miqueta millor. Però com ordenes el caos? Perquè la pròpia definició del caos és això, una cosa que no pots ordenar de ninguna manera. Ni tu ni la intel·ligència artificial. Sí que pots preveure alguna cosa a curt plaç, però més enllà no pots. Ara, a la pregunta, la intel·ligència artificial ens està ajudant a nosaltres? Sí. Evidentment. Els models meteorològics que fem servir ja l'estan implementant. Ens traurà la feina? No ens la trauran. No? No ens la trauran. No? Ens l'havia de treure els telèfons mòbils amb la previsió automàtica del temps. Sí. I d'això quants anys fa? 10, 15? Moltíssim. Sí. I ara que ens hem adonat que la previsió del mòbil doncs, falla més que... És veritat. Luismi. Estic amb el Marc. Allò de Video Kill the Radio Star, Sí. una bonica cançó, que té més anys ja que la frontera, i aquí està el vídeo i aquí està la ràdio. I nosaltres treballem amb coses de ràdio i que per molts anys sigui, i sobretot molts anys de ràdio quedarà. La intel·ligència artificial ens permetrà, o ens comença a permetre ja dir hi haurà una tempesta, com deia el Marc, no una projecció d'aquí a una setmana. Si se'ns pregunta, hem de fer una gestió d'una temporada de neu. Com serà aquesta temporada de neu? I ens hi posem al setembre. Com serà? Serà impossible, perquè és el que dèiem abans, no? Fer una projecte a llarg termini és molt complicat. Ara, a nivell de poder salvar vides, a nivell de gestionar el territori, a nivell de minimitzar danys per fenòmens extrems, la intel·ligència artificial ens ajudarà molt, perquè fins fa pocs anys,
quan hi havia tempestes d'estiu, tu no sabies si cauria a Sant Julià o cauria a Ordino. Ara podràs dir, és que el model m'està dient que caurà al túnel de les dues Valires. Lògicament, potser no serà el túnel de les dues Valires, potser serà a la central hidroelèctrica, o potser serà al túnel de Sant Antoni, però saps que aquella zona central del país serà la més afectada. La intel·ligència artificial no fa més que afegir més dades i més coneixement i, sobretot, amb molta més rapidesa, que és el que demana la població, rapidesa. Tu no li pots dir, potser plou aquesta tarda, ja anirem mirant. No, no, hem de dir perquè resulta que potser tens un esdeveniment, tens un concert allà de música, David Guetta, com per exemple va passar, i podràs dir-li amb total propietat, nano, hi haurà aquest fenomen a aquesta hora. No vinguis. Sempre hi haurà el caos, que deia el Marc. Ja. La previsió del temps mai, com a mínim nosaltres en vida, mai serà 100% fiable, ni fins i tot ni d'aquí a mitja hora, però estarà molt afinada. I la IA no et treurà la feina a tu, Luismi? Tu penses que no hi haurà un robot que sigui la fotocòpia teva que expliqui la predicció del temps? Perquè això al periodisme ja passa. No, perquè no deixen de ser algoritmes que estaran ficats en aquesta màquina i la frescor, fer-ho directe, com ho fem les persones, i les bestieses que de tant en tant se'ns deixen per aquesta boca en una ràdio o una tele, això una màquina no t'ho farà. La intel·ligència artificial no hagués dit que el cicle de l'aigua és com un porc, al final. Per exemple. Efectivament. De fet, la frase que acabem d'escoltar. Josep, què dius? Una mica el que fa la IA és una de les coses, és agafar dades estadístiques des que es tenen dades dels models meteorològics, coses que ja han passat i que són reals, i ho comparen amb l'actual. I llavors pots comparar què et diu la IA i què et diu els models numèrics. I de vegades encerta un i encerta l'altre. De fet, hi ha un cas de, no recordo quin huracà era, que es va fer una projecció amb IA i una projecció amb els models numèrics als Estats Units i la IA va clavar justament quin seria el seu recorregut. Melissa, no, Josep? Melissa, crec que sí. El de Jamaica. Crec que sí. Sí. I és una eina més. Què pots fer? Doncs mira, avisar en aquest cas de que el radi d'afectació pot ser més gran i així evites que hi hagin víctimes mortals. I no ens treurà la feina perquè nosaltres el que farem és gestionar tota aquesta informació. Algú l'ha de gestionar. Encara no tenen capacitat les IES per autogestionar-se elles mateixes, almenys de moment. Estem a punt d'acabar. Sí que m'agradaria, abans de fer, si és que n'hi ha algun tipus de pregs i preguntes, teniu un minut cadascú per argumentar com veieu el futur, especialment ja no del planeta, que també, sinó d'Andorra, a nivell climàtic. Bé. Perquè hem escoltat algunes reflexions del tipus podem estar tranquils davant d'aquesta allau de moltes pors que ens arriben. Evidentment, el canvi climàtic és un problema. És un problema, però jo sempre ho he dit, confio molt en el ser humà. Hem patit una pandèmia a nivell mundial i en poques setmanes o mesos hem tingut la solució i hem seguit endavant. Jo el que recomanaria és, ja que el canvi climàtic serà una cosa que, més que ens afecti a nosaltres, afectarà les pròximes generacions, jo el que faria és donar als nostres fills o als nostres nets el poder de la cultura, és a dir, compreu-los llibres, veieu documentals junts, llegiu a casa tots junts. Teniu un país preciós. Si no el cuideu vosaltres, no vindrà ningú a cuidar-lo per vosaltres. Us l'heu de fer vostre. Els que venim de fora, ostres, quan arribem aquí ens meravellem. Disfrutem moltíssim amb tot el que teniu aquí al voltant. Dono fe. Luismi. Jo el que diria a la població andorrana i sobretot a la més jove, i que és la que, com lligant-ho amb el que diu el Marc, doncs, ha d'agafar més experiència, més cultura, s'ha de nodrir més d'informació, és que faci servir fons oficials per informar-se del que sigui, i en meteorologia més que mai. És molt sucós, és molt llaminer ficar-se en una xarxa social i seguir determinats youtubers o determinats xarlatans que simplement busquen el clickbait fàcil, que d'això viuen, de fet. No estic dient que sigui res dolent, cadascú es busca la vida com pot i com vol. Ara bé, si està desinformant, això és un problema. Per tant, fons oficials, fons fidedignes,
perquè confiar en la meteorologia és confiar en salvavides. Si fem pseudociència anirem com els crancs, i anar com els crancs és involucionar, això és un problema. Josep. Jo diria que Andorra n'ha passat moltes al llarg del temps i sempre se n'ha sortit bé i patim molt. I ara estem davant d'aquest repte, un repte que teníem al davant i que ja s'està començant, des de fa molts anys, com he dit abans, doncs, a implementar una sèrie de mesures que faran que puguem viure una mica millor i, sobretot, la paraula clara seria l'adaptació. Ens haurem d'adaptar doncs, al que pugui nevar en el futur i aprofitar-ho. I si fa més calor pot ser doncs, viure una mica més amunt o que els edificis estiguin més en consonància doncs, a la calor que pugui fer als estius. Calor al Pirineu? Doncs sí, també fa calor. Recordo quan hi havia el Tour de França, que sempre el veia quan era petit i quan passàvem pel Pirineu o pels Alps em sobtava, mira, als Alps 30 graus, com gran temperatura. Ara estem desbocats en aquest aspecte. Per tant, ja per acabar, la paraula és adaptació. Molt bé, us agraeixo molt les vostres aportacions. No sé si algú de la sala vol fer alguna qüestió, alguna pregunta per tancar una mica el debat, si teniu certa curiositat, que aquí tenim a 3 persones que saben molt i molt i molt de què parlen i a més estan extraordinàriament seduïts i apassionats de la seva feina, que és la seva vida. Bé, bona tarda. Gràcies als 3 per l'exposició. Tinc 2 preguntes, si pot ser. Endavant. Una relacionada amb el passat immediat, que és el gener del 2022 erupcionava l'Unga Tonga. Hi ha diversos meteoròlegs, també companys vostres, que apunten que aquest desgavell de temperatures, precipitacions, sequera que hi ha hagut en aquesta zona en els últims anys ha estat relacionat amb això? És a dir, quina credibilitat li doneu a l'efecte Unga Tonga i els milions de tones d'aigua, de vapor d'aigua que va propulsar fins a la troposfera? I l'altra pregunta és, com a mínims, un de vosaltres sé que és geògraf, no sé si els altres 2 també teniu aquesta part de formació, és què sent un geògraf o un meteoròleg quan veu un riu Valira totalment canalitzat al centre del país. Sembla que ens parleu d'adaptació, però crec que en aquest aspecte el país no està adaptat. És a dir, un riu Valira canalitzat, una estació d'autobusos nacional sobre del riu Valira, rotondes sobre del riu Valira i no queda tan lluny un episodi d'inundacions del novembre de l'any 1982 en aquest país, on l'aigua arribava fins a l'Escale, l'actual Morabanca, Andorra, etc. És a dir, una mica la vostra reflexió també en aquest aspecte. Són 2 preguntes potents i llargues. Aviam si podem comprimir una mica les respostes. Gràcies. Hola, Òscar. Visual Meteo. Què tal? Moltes estacions de l'àmbit privat que ens donen molta informació i que són molt potents a l'hora de complementar-ho amb les estacions, evidentment, de govern. M'agrada molt que ens facis aquestes preguntes. Són difícils de contestar, i complicades i delicades, evidentment, perquè clar, som 89.000, no sé, tanta, ara ja som 89.000, que sí, que Déu-n'hi-do, ha augmentat moltíssim, i clar, hem de viure en algun lloc, no? Ja moltes vegades ho hem parlat tu i jo. Doncs és el que hi ha. És que els episodis d'inundacions són cíclics i s'ha de veure el període de retorn, que a vegades és més curt, a vegades és molt més llarg, de centenars d'anys, i evidentment quan passi passarà. L'únic que es pot fer és fer una prevenció gràcies als models meteorològics, gràcies a les persones que fan la meteo i que poden preveure aquest risc d'inundacions i com a mínim que hi hagi una evacuació en cas de que pugui haver-hi algun tram en què es pugui desbordar. A l'any 82 els medis no eren ni molt menys els que són ara i això a mi em fa tenir l'esperança que tot i que l'aigua en aquest aspecte no es pogués controlar perquè no es pot controlar, sí que podríem reaccionar d'una manera molt millor. I entorn a la segona pregunta, alguna apreciació o alguna proposta de respondre a la primera? Clar, la canalització del Valira, dèiem.
I les rotondes i l'estació d'autobusos. Jo, si em permeteu, respondré a les dues, perquè a més de la primera, soc molt tossut. Començaré per la primera. El micro, que se t'està baixant. Aquí, ja està. Ara em sentiu tots bé, totes. Soc molt tossut en el primer aspecte, i és que hi ha 3 gasos d'efecte hivernacle primordials al planeta. El metà, que és el que menys implicació té, el diòxid de carboni, que és el que nosaltres estem afegint en massa a l'hora de cremar combustibles fòssils i a l'hora de fer la nostra producció per poder viure, al cap i a la fi, i, per damunt de tot, el 99% del responsable que pugui haver-hi vida a la Terra és el vapor d'aigua, o sigui, l'aigua. El vapor d'aigua té un 99% de capacitat d'escalfar el planeta. Si no hi hagués aigua al món, seria això Mart, o seria la Lluna. De dia hi hauria 150 graus i de nit hi hauria 200 graus sota zero. O sigui, gràcies als gasos d'efecte hivernacle vivim. O sigui, el diòxid de carboni no és un contaminant. No és un contaminant, és imprescindible per la vida. Ara, ha d'estar en una concentració adequada, perquè si no ja estem veient el que passa. I no podem estar cremant aquí fins que no quedi petroli ni a 15 quilòmetres de fondària. Dit això... La segona? No, vaig al que deia l'amic Visual Meteo. Clar, si hem tingut un input molt gran de gasos d'efecte hivernacle en forma de vapor d'aigua que han sortit del mar i han anat a l'atmosfera i s'estima que és un 10% de la quantitat total d'aigua que tenim ara mateix al planeta, com es diu en castellà, blanco i en botella. Des del 2022 al 2024 ha pujat 1,5 graus la temperatura, que és una barbaritat. La temperatura mitjana al 2022 eren uns 15 graus i ara són 16 graus i mig. Càspita. 15 graus sobre un 100%, un 10% més és 1,5 graus. Per tant, per mi hi ha una relació però directa. I el que és pitjor, o millor, segons es miri, que aquesta aigua no se'n va cap a l'espai exterior, es queda a la planeta Terra. Per tant, probablement ja no tindrem refredades del món, a no ser que vinguin grans erupcions volcàniques, que se sap que poden refredar d'altres tipus d'erupcions, poden refredar el planeta, o que vingui un asteroide i deixi tot completament ple de sutge, per exemple. Per tant, soc molt tossut en aquest sentit. I segon, està demostrat, el Josep ho ha comentat molt bé, la gent ha de viure en algun lloc. Per tant, hem de contaminar i hem de construir i hem de buscar llocs que, en el fons, es pugui construir. No a tot arreu es pot fer un forat a Rocamara, amb el granit que tenim o amb la pissarra que tenim a Andorra, o amb el neix, les roques que hi ha. Sí que és cert que està demostrat que els efectes del canvi climàtic, de l'escalfament global i dels fenòmens extrems que n'hi ha, es veuen agreujats al triple pel fet que hi ha més ciment. A hores d'ara no tenim una emergència climàtica, tenim una emergència de formigó. Quan cau una gota en un terreny amb gespa, aquesta gota s'infiltra. I quan acaba sortint? Quan ja la terra no té més set. Quan tenim ciment és que no hi ha set ni no set. La primera gota corre. Lògicament, l'escolament d'aquesta aigua fa que s'hagi de gestionar d'una altra manera. Però és un peix que s'ho mossega la cua. Llavors què fem? Que no vingui ningú a Andorra, no podem viure, no es pot construir. La petjada que fa l'home pel simple fet d'existir és gran a nivell del planeta. I tot això, amb eines de previsió, com a mínim podran apaivagar en un futur quan hi hagi inundacions, que a Andorra hi tornarà a haver inundacions importants. I no perquè jo estigui fent aquí ara de gurú, sinó perquè en el passat ha passat i perquè en el futur continuarà aquesta dinàmica. Andorra té una diferència d'altitud de 2.900 i pico del Coma Pedrosa a 860 a la frontera del riu Roner i són 2.000 i pico metres de diferència amb poc més de 30 quilòmetres a línia recta o 35. L'aigua corre molt quan plou. Ens quedes una mica acollonits amb això que dius, però és autèntica veritat. Alguna qüestió més per tancar? Sí? Allà? Bona nit. Bona nit. Heu parlat de coses molt interessants, però jo només me quedo amb una pregunta que espero que no us sàpiga greu. Aquesta setmana sortia la notícia de que a Suïssa faran un referèndum per veure si estan disposats a arribar als 10 milions d'habitants. Tenint en compte que Andorra
hi caben unes 88-90 Andorres a Suïssa. Què en diríeu de si a Andorra diguéssim escolta, necessitem un referèndum per no passar dels 100.000 habitants? Què en dieu vosaltres d'això? Gràcies. Jo estaria d'acord, totalment, perquè si no és que ens ho carregarem tot. Hi ha d'haver una sostenibilitat i arriba un punt en què si es trenca una línia doncs ens faltarà aigua, ens faltaran recursos, ens col·lapsarem per les vies de circulació i és que el país és el que és, vull dir, no hi ha més lloc i per tant s'ha de mirar aquest equilibri. No està mal plantejada això que vostè diu, de plantejar un referèndum fins on volem créixer. Jo sempre he pensat que Andorra és un país que s'ha de desenvolupar i no hem de frenar el desenvolupament. Hem de respectar el nostre medi ambient, però ens hem de desenvolupar. Però amb aquesta línia vermella, que si ens passem, doncs després poden passar coses i podem arribar a un punt de no retorn. I aquest seria un de la població. Per què? Perquè és un lloc petit. Si ara envaïm la Seu d'Urgell, escolta, estaríem tranquils. Fem un aeroport a la zona de la Vall del Segre i agafem tot el territori aquell, l'exèrcit d'Andorra arriba allí i agafa tot el territori. Però no és així. I per tant és el que hi ha. Només caldria anomenar un rei, això ja l'hem passat. Família, alguna qüestió més ràpida? Alguna més urgent, rapidíssima, sisplau? Rapidíssima, només. Hola, bona tarda. Soc Sergi, gràcies per la vostra intervenció, m'ha semblat espectacular i gràcies per com es diu, el tema d'haver ofert això i de donar-nos la possibilitat d'escoltar-vos. És que saben molt, però sé que voldria fer només una reflexió, ja que aquí el company ha comentat sobre el tema del referèndum. Penso, i amb tu Marc, el Lluís i el Josep ja els tenim, ho tenen més a prop, els escoltem més, però tu Marc has fet un desplaçament per venir aquí, per fer aquesta xerrada i ja veus com està la sala. Jo com a andorrà em disculpo perquè sembla que el tema del canvi climàtic no vagi amb nosaltres i sí que hi va molt, i penso que les dues primeres files de bat a bat haurien d'estar plenes, perquè s'han tocat molts temes, sanitat, mobilitat, medi ambient, i jo aquí no veig ningú que penso que hauria de ser-hi. Simplement aquesta reflexió i gràcies. Sabeu què passa? Que el canvi climàtic és tan difícil de palpar, és a dir, tu si et quedes sense diners no pots anar a comprar al supermercat i dius, ostres, em falten diners. Però el canvi climàtic, per molt que tu intentis dir a la gent, escolteu, les temperatures estan pujant, m'és igual, jo igualment aniré a esquiar, jo igualment puc anar a la platja, però quan a aquesta persona li diguis no podràs trepitjar la sorra de la platja perquè et cremaràs, o tu que estàs acostumat a anar a un lloc no hi podràs anar per conseqüències del canvi climàtic, quan ho vius en primera persona és quan dius, ostres, hi ha un problema. Doncs és el principal problema de la comunicació del canvi climàtic. A més, el canvi climàtic costa molt de vendre als mitjans de comunicació en general, perquè no acostuma a donar audiència. Quan la dona? Quan passa alguna cosa. Hi ha morts, sí. Quan passa alguna cosa. La catàstrofe... A la que passa alguna cosa, canvi climàtic, els editors dels informatius tenen gràfiques minut a minut del que veu la gent i del que no veu. El canvi climàtic, a Televisió Espanyola ho posen al final de l'informatiu com a relleno. Ara, quan hi ha quan passa alguna cosa gran, ràpid al principi, costa molt de vendre. Per això és, com que no ho notem al nostre dia a dia, costa molt enganxar la gent. Però és un tema tan important que està matant a gent i que compromet la nostra vida a aquest planeta, perquè el planeta seguirà sense nosaltres. El planeta se n'en sortirà, serem nosaltres qui no. Per això costa molt i crec que costarà bastantes generacions a que ens adonem. Gràcies. Alguna aportació més? Perquè ja tanco. Gràcies, per tant, Marc Redondo de La Sexta. Gràcies també, records a l'Alfons Arús i equip, que saps que m'estimo molt per la falca amable que ens ha regalat avui. Lluís Mi Pérez, gràcies.
segueix pujant aquest país que tant estimes i tant t'estima. Josep Tomàs, tu ets de la casa, estàs a 3 carrers d'aquí, per tant, gràcies per la teva aportació. I a vosaltres també sí que m'agradaria convidar-vos, i us convido, per d'aquí 15 dies, un altre dijous, també a les 7 de la tarda, amb un debat, jo crec que prou interessant, sobretot pels que ens agrada saber coses. Les coses es coneixen a través dels mitjans de comunicació, també a través de TikTok. Jo tinc filles que s'informen mitjançant el TikTok, no ho entenc, però potser és un corrent, o sense potser, és un corrent que la gent jove o massa jove està adaptant, i parlarem del futur de la premsa escrita, referida en principi als esports. I comptarem aquesta sala amb el director del diari Esport, Joan Veils, la subdirectora de Mundo Deportivo, Cristina Cubero, i dues persones del país que bé coneixeu, Ivan Álvarez, periodista d'esports del diari d'Andorra, i el Gavi Fernández, director del programa matinal de la Ràdio Nacional d'Andorra. Tindrem, jo crec, un debat interessant per saber la pervivència o no, o la durabilitat dels diaris de premsa escrita. Aquesta sensació de plaer que tenim alguns, ja no sé si molts o pocs, que és llegir el diari de paper o llegir-lo a través de l'iPad, en aquest cas llegir-lo a través del paper, mentre menges un croissant i prens un cafè amb llet. Això queda molt, queda poc, sembla que molt no queda. Igual queda 5 anys, i la meva teoria és que els diaris de paper els hi queden 5 anys i es quedaran per hotels i institucions, per la força de la lletra escrita. I també és veritat que els diaris en format digital, a través de tauletes o ordinadors, tenen un gran avantatge que saps perfectament i al minut quanta gent ha vist la teva declaració, el teu anunci, mitjançant el clickbait. Però això ho transmetrem d'aquí a 15 dies, aquesta mateixa sala del Comú d'Escaldes. Gràcies per venir i fins al proper. Adéu.